La científica de Miramar, Pura Muñoz Cánoves, ha sigut el Premi Nacional d'Investigació en l'àrea de Biologia 2021 per la seva trajectòria en la recerca sobre l'envelliment celular. En l'acte d'entrega, presidit per les seues majestats i acompanyat per la ministra de Ciència i Innovació Diana Morant, entre altres autoritats, Muñoz ha estat acompanyada per l'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró, familiars, amics i amigues, companys i companyes investigadores. Pura Muñoz Cánoves és catedràtica de Biologia Celular en la Universitat Pompeu Fabra, professora de recerca i i investigadora principal del Centre Nacional de Recerques Cardiovasculars. El Premi Nacional d'Investigació reconeix la contribució de les seues recerques en cèl·lules mare dins dels àmbits de la regeneració muscular i l'envelliment, així com l'aplicació dels seus descobriments al tractament de diferents patologies com la distròfia muscular. A continuació, Pura ens dedica unes paraules als veïns i veïnes de Miramar. El nostre laboratori intenta comprendre per què els teixits i els òrgans del nostre cos perden la funcionalitat, perden la seva manera de fer les coses bé cada dia amb el pas del temps. Perquè si sabem les causes per les que perdem la funció dels òrgans i els teixits del nostre cos, podrem intentar trobar maneres per revertir aquesta tendència. Per una altra banda, com l'envelliment és la causa més... l'envelliment és la causa per la que tenim més malalties. Com més malalties tenim, més malalties amb més edat. Pensen que si retrasem l'envelliment podrem també retrasar l'aparició d'enfermetats. No volem viure molt més anys, però el que volem viure és en salut. I això és el que ens dediquem en el laboratori. A més, jo vaig estudiar farmàcia i em vaig donar compte que jo no volia obrir una botiga de farmàcia, una oficina de farmàcia. I va ser conèixer gent que parlava de biologia molecular i vaig voler anar als Estats Units perquè era un camp molt fèrtil en biologia molecular. La veritat és que jo no ho vaig planificar mai i tot ha anat passant d'una manera que una cosa portava a l'altra, però sí que crec que algunes vegades he pres decisions que eren arriscades i això també m'ha permès poder arribar a alguns puestos perquè mai m'he acomodat molt, però no ho havia planificat. Les xiquetes, primer, ciència o no ciència, les xiquetes tenen que tindre les mateixes oportunitats que els xiquets. Som les dones més del 50% de la població i elles tenen els mateixos drets i han de tenir les mateixes oportunitats que l'altra part, que són el 50% d'homes. I crec que han d'intentar fer el que elles vulguin i la societat o la política ha d'intentar ajudar-les a que puguen conciliar. Jo sempre soc de Miramar, allà on vaig sempre dic que soc de Miramar, jo soc del carrer Abadia del costat de l'escola, jo soc de Miramar i això és l'única cosa que mai canvia. Gràcies a tots els veïns per estar escoltant el vídeo i espero veure-vos prompte.